Benvinguts al meu raconet. Fa uns quants dies al meu TikTok vaig deixar anar en l'aire que jo no havia vist Juego de Tronos. No l'he vist mai, no he vist cap capítol. Sé que va tenir molta fama en el seu moment, però a mi no em va cridar gens l'atenció i no la vaig veure. Però després de que hi hagi tantes temporades i tanta gent amb bones crítiques, pues alguna cosa ha de tenir, no? I he decidit veure-la. Què passa? Jo he vist molts vídeos de crítiques, de si és bona, de si és dolenta. M'he menjat molts spoilers també, la veritat, però no m'importava perquè no tenia pensat veure-la. Però la veuré. I he decidit, aviam si us agrada, gravar-me reaccionant veient el primer capítol. He tingut com 1000 problemes per gravar aquest maleït vídeo. Us deixaré un vídeo a continuació perquè veieu què m'ha passat. Se m'ha trencat el trípode, se m'ha partit per la meitat, perquè sí. Després he tingut problemes amb el shooter, amb l'aparell aquest. Ai, la mare! He tingut problemes amb l'aparell que faig servir bé per disparar i per donar-li el play. Així que res, ha estat un drama. Si us plau, recolzeu-me en aquest moment tan dur. Bé, que veieu que és real, que m'he carregat el trípode just abans de gravar, que l'he hagut d'enganxar amb cola calenta perquè no tinc res més a mà i no tinc ganes de baixar a buscar res més, així que així es quedarà uns quants dies fins que m'arribi un de nou. Així que, sin más dilatación, donem-li el play. Joder, que blanc tot, per Dios. Mare meva. És que no té una cara simpàtica aquest noi, ho sento. I es posa a reptar pel terra. No ho entenc, no entenc res. Ai, la... So what? Oh, ai, la nena! Per favor, ja pots córrer, ja? Ja està el xulo de torn. És que és xulo, Hauries de ser el primer en morir-te. Si això estava ple de cadàvers. És que el més segur del món és anar sol pel mig del bosc, esclar que sí. Però què? ¿Qué es eso? El primer en morir-se. El primer en morir-se, per xulo. Per xulo. No s'hi espera. Ai, la nena! Però que no! No! Que aquesta sèrie no era de por, per l'amor de Déu, que a mi no m'agrada passar por. Els dos a córrer. Ai! Però per l'amor de Déu, què està passant aquí? Però i la bèstia? On està la bèstia? Ai, la mare! Ah, i li talla el cap. I li tira, en plan, no t'estimaves tant el teu amic? Pues ahí lo tienes, perra. Ala! De moment no estic entenent res, de veritat. No entenc res. És com la hòstia de llarga, no?, la intro de la sèrie. Vull dir, Déu-n'hi-do, ens hem passat, amics. Retallem, que després és que els capítols ens duren 1 hora. Winterfell, aquí tenim el xavalín que després, clar, tants anys gravant sèries, resulta que creix, que és més manco llançant fletxes que vés a saber. I la nena que s'ho mira tot en plan, jo estic una mica fins a la polla d'estar cosint aquí mamonades, saps? I la nena l'encerta la primera, així, la més xula. Com ha de ser, xaval, com ha de ser. Ja se acerca l'invierno. La primera vegada que l'escolto aquesta frase. I res, el xaval, a part d'haver sobreviscut al monstru, haver estat capturat, ara se'l vol encarregar. Però quina llei és aquesta? I el nen allà mirant-s'ho. Ara ja sé qui és el senyor Stark, almenys. Està bé saber. La cara de tothom és corte limpio, chaval.
corte limpio. Pero la puta Dorus... Sí, se fueron hace miles de años los caminantes blancos. És necessària aquesta agradable imatge d'un cèrvol tot desventrat, ple de cucs. No és necessari. No estic entenent. És un llop. Pobre. Oh, hi ha llopets! Són bebès! Si una mierda t'emportaràs el llopet, pobre. És el destí. Llopets, ja tenim llops. I si no... És que no entenc qui és aquest noi del cabell rinxolat. És que no entenc qui és. Oh, espera, que hi ha un altre llop. Ah, aquest és el Jon Snow. Vale, ja està. Oh, li ha tocat el blanquito. És que és el destino, clar que sí. King's Landing, anem a veure què passa por estas tierras. És que no tinc ni puta idea de res, de veritat, em sento una inútil. I ara aquest s'ha mort. Veure una sèrie amb mi és que és lo pitjor. Lo pitjor, necessito comentar-ho tot, sóc així. I el guaperes aquest? Què tal? Aquests són els Lannister, vale. Vaig ubicant a gent, però no tinc ni puta idea de qui és ningú. Incís, molt fort. O sigui, necessito vestir com vesteixen a Joc de Trons. Jon Ara ha muerto. La frase, piensa en todas las chicas del sur que podrá saltar con su real verga. Fan. No trepes, però si és un nen. Oh, claro que trepa. La nena és més cuca, ella allà, a primera fila, amb el seu supercasc. És que ella... Aquest ros de merda té cara de gilipolles. Té cara tonto, tio. La pelirroja i el ros fan una parella de la hòstia. Els dos tenen una cara de tontos de merda que no se l'aguanten. Bueno, ha pogut venir més gent, per favor. És que s'han portat a mig poble, tio. És un bon plan pel 16. Romper cráneos y follar. Lema de vida, tío. Fácil, easy peasy. Tengo un hijo, tienes una hija, ya está. Venga. I ara el guaperes. És que el guaperes aquest em fot una ràbia. Vaja. La bona mamada. Es un pequeño putero borracho propenso a todo tipo de perversiones. Venga, no tenemos tiempo, passeu 3 més i aneu per feina, per favor. M'encanta. Estem atentos. I aquí tenem a la Daenerys Targaryen. Que joveneta, no? Daenerys, però és que no sé pronunciar noms, com us podeu imaginar. Està bé que el teu germà et manossegi així, és el seu germà, suposo, perquè tenen el mateix puto cabell. Jo crec que aquest tio és una mica molt escarós. També t'ho dic, La pobra té una cara de traumada. Està hirviendo, és que li és igual, es vol morir, es vol bullir viva. Li és igual. Ja no sent ni padeix. Ja està morta. Dos requis, si és que a més tenen un nom superamigable. És que només amb el nom ja és que no em feia falta ni veure'ls, de veritat. Verge santa, si som putes bèsties, nen. Porta una cua fins al genoll, xaval. Si és que a la tia no li cap ni un pèl pel cul de lo collonida que està, nen. Està bé. De no haver-li gustado lo sabríais, vamos, que si no li hagués agradat se l'hagués carregat. Està de puta mare, això. Yo no quiero ser su reina. És clar que no vol ser la seva reina, és que ningú li ha preguntat a la Daenerys aquesta si vol casar-se o no. El germà està suposant que ha de vendre el xochite de la seva germana per ser ell rei. És que a mi em flipa, això em flipa. Està genial. Dejaría que todos sus hombres te follaran, hasta sus caballos si fuera preciso. Y le fa un petonet en plan, te quiero mucho, hermanita, pero para mí es mucho más importante tener un puto ejércit. Ella només vol ser reina. Pàmfila, la cabrona. Ah, amigo, que el Jon Snow és un bastardito. Ei, de veritat, m'està deixant aquesta sèrie també unes pedazo de frases. Se acerca el invierno 2 cops en el primer capítol. Lo important és si t'ha vingut la regla. Si t'ha vingut la regla, tot està bé en aquesta sèrie. La puta Ària és la millor, tio.
Ja està, castigada per llançar-li una miqueta de pudin a la seva germana estúpida a la cara. De su hijo. Vaja, vaja, ara resulta que el tio que s'ha mort se l'ha encarregat als Lannister. Saps l'escena aquesta del Lord Stark, vaig a posar pausa un moment, l'escena aquesta del Lord Stark, que té a la seva dona per una banda i el seu conseller per l'altra, la banda bona, la banda dolenta, l'angelito del diablo, un dient-li que sí, que marxi, que li faci de conseller al rei, l'altre no, si us plau, no te'n vagis. Per favor, que bo, que bo! No m'agradava aquesta puta sèrie, no sé, potser el segon capítol em sembla després una merda. Bueno, deixeu-me, que encara em queden 10 minuts d'aquest, però... Ah, que ja s'estan casant la Daenerys i el Brutus aquest, no? Està bé, això. Li regalen serps. Un regal superútil per casa, saps? Allò... Serps. I tot ple de mosques, escarós. Per l'amor de Déu, és que aquesta noia està flipant. Estan fornicant al puto mig de la plaça, està bé això. I es barallen per la noia, m'agrada. Una bona manera de fer les coses. És que clar, la Daenerys està flipant. Jo també estaria flipant. O sigui, acaba d'esventrar un home només per xingar-se una tia. Però un moment, vaig a posar pausa un moment. No es deia Daenerys, no... Ara es diu Khaleesi. Ja em diràs perquè vols uns ous de drac petrificats, però sempre seran hermosos, per tant, superútils. El tio s'aixeca, se'n va, la pobra Daenerys darrere en plan what the fuck, doncs me'n vaig a perseguir-lo, no? Ah, entenc, comprenc, vale, que han de consumar el matrimoni, vale, ja està. Imagina't. I li han de fer un passadizo per això, tio? Tenen el mateix color de cabell, la Daenerys i el cavall. Puto germà de merda, per què no li prestes el teu forat del cul perquè se'l folli? Hazlo feliz. Quin fàstic, ojalà et matin, fill de ta mare. Però com es comunicaran ara aquests dos? Vull dir, no s'entenen. En plan, ella no li pot demanar res, ell no li pot demanar res a ella. Bueno, no veig que li estigui demanant res, la veritat, simplement. Sense demanar permís li està traient la roba, vale. Es comuniquen d'aquesta manera, està bé. Hosti, és que ella és molt petiteta al costat d'ell, vull dir, la partirà per la meitat com a mínim. Ah, que al final li ha dit que sí, que li farà de mà dreta del rei. Apa, se'n va. El lobito, és tan dolç el lobito. Ja trepa ara, el nen. Ja s'ha decidit a pujar-se a la torre sencera, vamos. Ja estan les roques preparades perquè pugis, exactament. És que això em sembla ridícul. Ai, que el nen veurà algú fornicar. Ah, està bé, els dos germans! Bueno, sí, clar, és que el rei no li fot ni cas a la seva dona, així que la dona s'ha de trincar el germà. I tira el nen, digues que sí. Les coses que hago por amor, però si és sa germana, per l'amor de Déu, és que... I ja està, s'ha acabat el capítol. Bé, doncs ja he acabat el primer capítol. Hi ha hagut parts que són com... No entenc, encara no entenc moltes coses. Hi ha d'altres que evidentment m'assonaven una mica perquè havia vist spoilers i merdes així, però aviam, no m'ha desagradat, no m'ha acabat d'enganxar perquè suposo que encara està bullint-se una mica la trama, però no sé què dir, hi ha moments que no sé ben bé què dir. O sigui, el moment més com... Per què em surt en anglès i no m'està sortint en català? Com més sorprenent ha estat al principi. O sigui, els primers, no sé, 15-20 minuts han sigut molt, molt intensos. Llavors tot el més ha sigut molt relaxat en comparació amb com ha començat. I crec que ha sigut l'únic així que m'ha fallat, perquè per lo més, bueno, vosaltres mateixos heu pogut veure les meves reaccions. Sin más. Encara no tinc ni puta idea qui són la meitat dels personatges, és a dir, els conec de cara, però no puc estar tota l'estona descrivint-vos qui és el personatge, com podreu entendre. Llavors, senzillament us diré, aquest o aquell, si no enteneu qui és, da igual. Si simplement m'esteu veient a mi fer el mongolo davant d'una càmera, cap problema. I ja està, suposo que ja m'aniré aprenent els noms i aquestes coses. L'Ària me la coneixia, per exemple, perquè és l'Ària, tio, o sigui, ella sí, no sé, la Daenerys també, però hi ha gent que els conec de les temporades
de les últimes temporades i clar, pues no tenen res a veure quan van començar la sèrie i no els reconec per la cara, us ho dic de veritat. I bé, ho deixem aquí, espero que us hagi agradat i si em ve de gust i tal, pues ja faré el segon capítol també, i si no em ve de gust, pues no el faré i ja està.